Nom? El meu nom? No el saps? Jo sí. Mercè Rodoreda i Burguí. La prosa de l'escriptora catalana i saludem a aquesta hora a l'Eva Comas Arnal, que és periodista, escriptora i ara suposo que una mica més experta en aquest món dels somnis, el món oníric i sobretot vinculat al que és el de Mercè Rodoreda. Molt bon dia. Molt bon dia, Georgina. M'has portat físicament el llibre, fantàstic, El somni blau, publicat per l'Institut d'Estudis Catalans. La meva primera pregunta, blau per què? I té relació això també? Sí, i a veure, ella juga moltíssim amb tots els colors. Mercè Rodoreda, fixeu-vos i agafeu qualsevol obra que tingueu per casa. Ara hi ha molts estudiants que estan examinant-se de les selectivitats, avui, i em sembla que aquest any no entra, però l'any passat va sortir Mirall trencat i altres anys ha sortit La plaça del Diamant, o sigui que és una obra que tots hem llegit. Unes obres, les de Rodoreda, una autora, no volia dir. Doncs agafis el llibre que agafis, fixa't amb els colors. El carrer de les Camèlies, el protagonista és el color rosa, perquè ella és una prostituta i sempre utilitza el rosa per seduir els homes. Però després, La mort i la primavera, és el verd, el color predominant. I el blau és el color que identifica per Mercè Rodoreda els somnis. I té història, això. Resulta que durant la Guerra Civil Espanyola, quan ella començava a escriure a Barcelona, la Generalitat va fer pintar els fanals de blau. De manera que els bombarders, quan venien a bombardejar la ciutat de Barcelona i també a altres, no sé si Girona també era el cas, però en moltes ciutats de Catalunya això passava, no? Imagina't, Georgina, sortir al carrer i veure que és de nit i tota la ciutat és blava. És com si s'hagués submergit a sota el mar. És una experiència real que, a més, a Londres, a la Primera Guerra Mundial, també ho havien fet. Llavors, amb ella, com a escriptora, aquella imatge estètica se li va quedar molt a dintre. Era una imatge que la va corprendre perquè, a més, anava lligada amb tot l'horror de la guerra, els bombardejos. Per tant, ja des de la Guerra Civil Espanyola, quan es posa a escriure i es posa a escriure sobre aquest món oníric, sobre els somnis, sobre l'horror, hi posa el blau. Comença amb un conte que es diu Els carrers blaus, però després també a la plaça del Diamant surt amb un conte breu que es diu Una fulla de gerani blanc, diu I un somni blau que em seguia, i d'aquí he tret el títol, però després, a Mirall trencat, que potser és una de les novel·les que més agraden, que és tan bonic, que a més dura tant de temps, la protagonista, que és Teresa Valldaura, una nit somia que tota ella és de color blau, que entra en un jardí i tot és blau, que veu una agulla i la punxa i surt sang blava. Es mira les cuixes i les cuixes són blaves i es mira l'interior i és blau. I després, a l'última obra que va escriure en vida, que és Quanta guerra, també Adrià Guinart somia que veu uns fanals blaus. Per tant, és el color que identifica el somni i no el podia titular d'una altra manera. No podia ser, exacte, no podia ser d'una altra forma. Què et porta a aprofundir sobre l'escriptora i sobretot sobre els somnis? Perquè no sé si ja n'ets tu lectora habitual o és que et captiva d'alguna manera l'autora o la seva obra al final. Des de sempre, des dels 15 anys, Mercè Rodoreda m'ha anat acompanyant al llarg de tota la vida, no? El que passa que aquí hi ha hagut una confluència de dos interessos. A mi m'interessa molt el món de l'inconscient i com l'art, el surrealisme, l'existencialisme i tal, utilitza el somni com una manera d'arribar a l'interior, no? I aquelles parts de l'ésser humà que fins i tot tu mateix no saps de tu mateix, no? M'interessava això per una banda i també de sempre m'ha interessat Mercè Rodoreda. I llavors un dia, fa no massa temps, 3 anys o així, llegint Rodoreda vaig veure, ostres, aquí hi ha un somni i allà n'hi ha un. I vaig dir, sí que és veritat que tots els crítics han dit que és una autora molt onírica,
vaig a veure si trobo informació sobre el tema i vaig veure que no hi havia cap estudi profund sobre els somnis en Mercè Rodoreda. I vaig dir, doncs, l'haig de fer jo perquè m'interessa molt el tema. I m'hi vaig capbussar i vaig agafar tota l'obra, tots els contes i totes les novel·les i allà, avirant. Quant de temps ha estat d'això? A veure, de fet, o sigui, la recerca va durar un any, però després de la recerca, tot el procés d'elaboració i tal, han sigut 2 anys i mig, més o menys. 2 anys i mig que he trobat 55 somnis, que són molts somnis. No sé si podríem fer allò, vista des de fora, ara ho comentaves tu, no? Moltes vegades ha estat lectura obligatòria a la selectivitat o fins i tot als cursos mateix a la secundària. Tu creus que s'ha embrutat una mica bé la seva figura, no? Perquè tu expliques i se't veu que hi sents aquesta passió una mica per tota aquesta història, la seva vida i òbviament també la seva obra, però que les noves generacions o joves s'han vist obligats a llegir-la i no sigui com una prioritat, no? O una autora que diguis, ostres, doncs agafo la plaça del Diamant perquè toca, o a l'Home, no? Jo crec que en el meu cas jo vaig tenir la sort d'agafar Mercè Rodoreda abans que a l'escola diguessin has de llegir La plaça del Diamant o has de llegir Mirall Trencat i clar, per això hi vaig entrar, no? El que passa amb Mercè Rodoreda és que n'hem llegit només un aspecte, que el cànon, és a dir, aquelles obres que es fan llegir a la secundària, són sempre les mateixes, que estan molt bé, però que és La plaça del Diamant, Mirall Trencat i l'Home, aquestes 3, però que Rodoreda no és només això, Rodoreda és molt més àmplia. Fixa't que aquestes 3 històries són 3 històries que estan lligades a l'amor i que, per tant, dona una mica la sensació que Mercè Rodoreda és aquella escriptora que parla de temes femenins. Sí. I això, doncs, per un nano que té 16 anys, que el que vol és sortir a jugar a futbol i tal, doncs, clar, potser a les noies de la classe els hi agradarà més, però que a cert tipus de lector li costarà entrar-hi. Però ja et deia, Rodoreda no és només això. A Rodoreda hi ha La mort i la primavera, que allò, a banda de ser la gran meravella, és l'obra més despietada i de crítica social que un pugui llegir amb les lletres de la nostra literatura, no? Per tant, cal redescobrir una mica, cal canviar el cànon, cal ampliar-lo. Potser entrant amb aquesta que et deia jo ara, del carrer de les Camèlies, que va sobre una prostituta. O sigui, veure que Rodoreda és molt més despietada, descarnada, d'aquesta... Del que se'ns ha presentat durant l'etapa escolar o lectiva, no? Però que ella també s'hi va abonar, això, una mica, perquè va veure que aquestes eren les obres que agradaven d'entrada, no? Però sí, ella des del començament és una autora onírica i despietada. T'ha permès conèixer una mica més a fons o fins i tot trets que desconeixies d'ella mateixa, de Rodoreda, ja de la figura, d'ella com a persona, tot aquest treball, tota aquesta experiència? He pogut entrar molt, sobretot a través de les cartes, a indagar com les feia, les obres. Perquè treballava molt a fons i, a més, tenia el seu gran crític particular, que era l'Armand Obiols, el seu amant, des que van marxar a l'exili l'any 39 fins als anys 70, que es va morir a Viena. Això va tenir un company que era una joia des del punt de vista d'una escriptora. Per què? Perquè ell també era escriptor, però no va fer una gran obra, però sí que li va jutjar, li va repassar, li va comentar cada una de les obres que feia, no? I això ho he pogut seguir molt a través de les cartes i era una autora que cada obra l'escrivia moltíssimes vegades. Reescriure. Sí, ho feia a màquina i Déu-n'hi-do, quina persistència, clar. Jo vull comentar també, perquè a casa te situïn, aquests elements que crec que tu també en fas èmfasi són els coloms, àngels, bombolles de sabó, papallones, mans, ganivets, camps de clavellines, i són aquests motius que dèiem recurrents amb l'autora i que feia somiar els seus personatges. Els descobreixes primera vegada que agafes la lectura o ha estat a través de tot aquest procés que has anat subratllant-nos, no? Dient, aquest. N'hi ha alguns de molt obvis que ja ho saps, no? Que a la plaça del Diamant somiarà, doncs en què somiarà? Si es diu colometa, amb colom. Sí. I aquests són molt obvis i són molt clars.
Però n'hi ha d'altres que passen molt més desapercebuts i que t'hi has de fixar més, no? Per exemple, els àngels estan també molt presents, o tu deies també els camps de clavellines a Quanta guerra. El curiós del que fica Rodoreda dintre del somni, ella és molt hàbil. Ja t'ho ha presentat en la vigília, però la vigília t'ho ha presentat com una cosa més. Però llavors agafa el personatge, el fa tenir un malson i fa que aquell element que era un més ara destaca i te'l presenta amb una aparença nova i t'està dient alguna cosa que no s'havia vist fins llavors. Per tant, sense els somnis entendríem que, de fet, el que és l'obra de Rodoreda coixeja, no? Vull dir que formarien part d'aquesta estructura que fa desenvolupar tota la història. Totalment. Si tu agafes, si és un brodat, si la novel·la és un brodat i li dones la volta, per sota està teixit tot amb somnis. Fixa't, a la plaça del Diamant hi ha 6 somnis. 6 somnis que, a més, 3 d'ells són de coloms i que si els treus veuràs que estan lligats als moments més forts de l'obra, no? El moment en què la Colometa s'està a punt de suïcidar i està a punt d'assassinar els seus fills. El moment que està assassinant, que està matant els colomins, no? O sigui, estan posats en aquell moment precís més àlgid de la trama, no? Per dir-ho així, però és que a Quanta guerra n'hi ha, diria que són 12 o 13. Són molts. I, curiosament, en el moment final, el protagonista és el moment en què té aquell somni més espectacular, més bèstia, no? O sigui que sí, això que deies, que és com si el somni fos una trama paral·lela que va per sota, com si l'obra tingués 2 trames. I els somnis, per sota, és com si es comuniquessin. És curiosíssim. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. El somni blau, com dèiem explicant aquest estudi dels somnis en la narrativa de Mercè Rodoreda, on el podem trobar per qui vulgui allò aprofundir en tota la temàtica? És un llibre de l'Institut d'Estudis Catalans i es pot comprar a la pàgina web de l'Institut, però sé que aquí a Girona està la llibreria Geli, perquè jo vaig veure, no sé si a la 22 hi serà o en altres llibreries també, però segur que si el meu... Imagino que si es demana te'l porten, però que sapigueu que ho vaig veure l'altre dia a Instagram, que el tenien en allà. Doncs, en principi, físicament el podem trobar a la llibreria Geli aquí a Girona. Eva, no tenim més temps, però sí que t'agraeixo moltíssim que hagis passat avui per al Té de Tot. Hem conegut aquesta part de Mercè Rodoreda, aquesta anàlisi que sorprèn, no? Que sí que se'n tenia referència d'aquesta part onírica, aquests somnis que són tan presents en la seva obra i que no se n'hagi fet cap estudi fins ara, que l'has decidit emprendre tu. Sí, és curiós. Tothom ho deia, és molt onírica, és una cosa evident, no? Tothom sabia que estava influïda per Kafka i tal, però ningú s'hi havia posat a fons amb tota l'obra. Doncs mira, ja en tenim una altra. Eva, moltíssimes gràcies. Fins la propera i que vagi molt bé aquesta nova etapa i aquest projecte. Molt bé, moltes gràcies. Fem una breu pausa i de seguida continuem amb més coses aquí al Té de Tot. Fins ara.